Explicar el vot, Alberto Ibáñez, en nom de Compromís. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, jo crec que no tindrà... Nosaltres, evidentment, en els POIs estem d'acord. Són uns plans reglats, com ha apuntat el senyor Folgado, i per tant, des de Compromís, sempre que hem pogut, evidentment, pensem que la tasca de l'oposició és facilitar la tasca al govern i hi hem estat. I per tant, estem d'acord en els POIs. No podem dir el mateix en altres casos i com bé apuntava el company del Partit Socialista, clar, clama al cel que ciutats com la Vall d'Alba tinguen una sexta fase a la piscina de 100.000 euros. Imagine que no tindrà res que veure que un exvicepresident que ha dimitit el seu partit vagi als almorzars populars en festes a Vila-real i nosaltres no anem. Imagine que ahir no té res que veure, no? Al igual que imagine que no té res que veure que vostè aparega en els programes de festes saludant com si vostè fora el nou diputat d'Infraestructures, Saludos i Fiestas. Perquè, clar, mentre vostè era diputat de Cultura, jo dic, home, diputat de Cultura, festes, lleven a Moliner, el fiquen a ell, però ara de sobte, en certs mitjans de comunicació, veig que saluda a les fiestes el diputat d'Infraestructures i nos da, el que nos da, poquet. Però bé, jo crec que, per no dir l'ocurrència d'haver pactat ja la senyora consellera que vindrà un cafè amb benzina, una cafeteria en una gasolinera, després vostè dirà que gràcies a vostè tenim això, doncs mira, nosaltres no volem Ailmoina, nosaltres el que reclamem i exigim és la intermodal a Vila-real per reactivar la indústria i és allà on hem d'estar totes les forces. Però avui és un dia primaveral, m'ha alçat en un somriure i per tant crec que no hem de ser negatius. A veure, no us fiqueu nerviosos. Jo sé que heu perdut 4.000 vots i esteu nerviosos, però no, avui no toca. Per tant, jo crec que avui és un dia primaveral. N'hi ha que vindre en un somriure i avui hem aprovat la felicitat de tots els dies, que podia ser una cosa molt abstracta i la gent potser dir, això què és? Doncs mira, això és el que hem fet avui. Que davant del model del PP, que vos gasteu 4 milions d'euros en una biblioteca sense llibres, nosaltres què fem? Doncs agarrem la replegueta i ho destinem perquè quan els xiquets isquen de les escoles tinguen seguretat suficient i que els pares i mares i les abueles, quan van a replegar els seus xiquets, tinguen un lloc digne on poder anar a replegar els seus xiquets a les escoles. Això és el que avui aprovem totes i tots i me n'alegre. Me n'alegre que no anem a les grans infraestructures com quan vostès governàvem i que anem a aquests xicotets canvis, a aquesta manera... Què passa, senyora Serra? Aquesta manera de canviar la vida, a més que estan així, jo sé que estan nerviosos, però... Bé, però no incite ni provoque... Per tant, moltíssimes gràcies i això, jo crec que avui entre totes i tots hem aprovat millorar la vida de la gent, que això és important i el que dic, un dia primaveral en què tots hem de tindre un somriure. Moltíssimes gràcies.